Hola, com esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a explicar un concepte fonamental de les matemàtiques, de l'aritmètica, que és el concepte de nombre primer. Per entendre que és un nombre primer, hem de saber diferenciar dos tipus de divisions. Aquí us he preparat ja dos divisions. La primera és 32 dividit 4, dona 8, residu 0. Si el residu d'una divisió és 0, l'anomenarem divisió exacta. Una altra divisió que he preparat, 23 dividit entre 3, dona 7, 7 per 3, 21, al 23, 2. El residu no ha estat 0, i aquest tipus de divisió se li anomena divisió entera. Divisió entera, o també podem dir que és una divisió no exacta. No s'anomenen divisions inexactes. Tant serà divisió entera o divisió no exacta. Molt bé, doncs per entendre el concepte de nombre primer, el que ens interessa especialment són les divisions exactes. I vaig esborrar aquesta divisió, que no ha estat exacta. Molt bé, doncs, el fet que una divisió hagi estat exacta se li pot dir de tres maneres diferents. Allò que ha passat es pot dir, primera, que 32 és, vaig a escriure-lo en minúscula, és divisible per 4. D'acord? Que el dividend és divisible pel seu divisor. Segona manera, que 4 és divisor de 32, és a dir, que el divisor ho és del seu dividend. I tercera manera, que el 32 és múltiple de 4. És a dir, que el dividend és múltiple del seu divisor. Això són les tres maneres en la que podem dir això que ha passat en aquesta divisió, i ho podem dir perquè la divisió ha estat exacta. Si la divisió no hagués estat exacta, això no ho podríem dir. Quan utilitzar aquesta forma de dir-ho o aquesta o aquesta? Doncs segons el context en el que estiguem. Si estem en un context direm que 32 és divisible per 3, a lo millor si estem en un altre context doncs ens interessa dir que 32 és múltiple de 4. Per exemple, quan un està mirant les taules de multiplicar, estàs veient la taula del 4 i dius, mira, el 32 és múltiple de 4. És interessant recordar que els múltiples, una manera fàcil de recordar quins són els múltiples d'un nombre, doncs els números que acaben estant en les taules de multiplicar seus. D'acord? Ok, doncs m'interessa sobretot pel concepte de nombre primer, aquestes dues maneres de dir-ho, perquè tant se fa servir una com l'altra. Ok, doncs anem al concepte de nombre primer. Ja anem d'una manera més directa, ara que ja sabem això. Suposem que volem saber tots els divisors del nombre 18. Anem a escriure tots els divisors del nombre 18. És a dir, hem d'imaginar-nos que aquí estigués el nombre 18 i hem de pensar quins nombres hauríem d'escriure aquí on he escrit la X perquè la divisió fos exacta. Anem a escriure-los de petit a gran
i de manera ordenada. Doncs tindríem l'1, tindríem el 2, tindríem el 3, el 6, el 9 i el 18. Això ho sabem doncs, recordant les taules de multiplicar. Per això és tan important conèixer les taules de multiplicar, sense haver de dependre d'una calculadora. Fixeu-vos que l'1 ha funcionat i el 18 ha funcionat també. Anem a fer un altre exemple. Anem a buscar tots els divisors del nombre. A veure, un altre nombre que podria ser, mira, el 21. Divisors del nombre 28. Ara ens hem d'imaginar que aquí estigués el nombre 28. Quins nombres col·locats aquí farien que la divisió fos exacta? Doncs tindríem l'1, tindríem el 3, el 7 i el 21. Fixeu-vos que l'1 torna a funcionar i el 21 torna a funcionar. És a dir, sempre que en el divisor col·locam l'1 és una divisió exacta. Fixeu-vos, 21 entre 1, que donarà? Òbviament, 21, residu 0. El 18. 18 entre 1, que dona la divisió de quocient? Doncs 18, residu 0. 498 dividit entre 1, que donaria la divisió? 498, divisió exacta. Per tant, l'1 i el propi nombre sempre funcionen com a divisors. Ara bé, anem a buscar tots els divisors del nombre, doncs, per exemple, del 7. Doncs per molt que pensem, només arribarem a l'1 i al 7. Anem a pensar en tots els divisors del nombre, per exemple, doncs se m'ocorreix el 19. Per molt que pensem, només se mos ocorrirà l'1 i el 19. Què ha passat amb aquests dos nombres dels que hem volgut averiguar quins eren tots els seus divisors? Doncs que el 7 només tenia l'1 i el mateix i el 19 només tenia l'1 i ell mateix. És a dir, el 7 i el 19 només han tingut els divisors que tots els nombres tenen, que és l'1 i ell mateix. Només han tingut els divisors que sempre funcionen. Doncs això és a lo que s'anomenen, vaig a esborrar tot això i anem a escriure-lo ben gran. Vaig a esborrar aquest quadre de text que tenia aquí. Això és el que s'anomenen, això també ho esborraré, fora els nombres primers. Els nombres primers, vaig a escriure-lo també de paraula. Són una mica més gran. Són aquells que només tenen com a divisors l'1 i ell mateix.
Això és el que és un nombre primer. Quina és la paraula més important en aquesta definició? Només. Per què només és la paraula més important? Doncs perquè l'1 i ell mateix, tots els nombres tenen com a divisors l'1 i ell mateix. El problema és que, problema, o privilegi, és que un nombre només tingui com a divisors l'1 i ell mateix. Si volem enumerar quins són, anem a detectar quins són els nombres primers, podem començar? Anem a començar. Vinga, nombres una mica més grans. Quin és el nombre primer més petit? Hi ha gent que el considera, hi ha gent que no. Jo sí que el considero. Nombre 1. Una mica més gran, fins i tot. Vaig a escriure-lo. Després de l'1, quin vindria? El 2. Després, quin vindria? El 3. Després, quin vindria? El 4? El 4 no. Per què? Perquè si pensam en el 4, sabem que el 4 té altres divisors a més de l'1 i el propi 4. Quin? El 2. Per què? Perquè 4 dividit 2, el quocient dona 2, residu 0 és una divisió exacta, per tant el 4 no és un nombre primer. El 5 sí que ho és. El 6 és un nombre primer? No, perquè el 6 té com a divisors també el 2 i el 3, a part de l'1 i el propi 6. O dir d'una altra manera, podem dir-ho d'una altra manera, ja sabem que això es pot dir d'una altra manera, podem dir que el 6 no és un nombre primer perquè també és divisible pel 2, també és divisible pel 3. Quin tocaria ara? El 7. El 8 no, perquè el 8 clarament és divisible per 2, per 4. El 9? El 9 és un nombre que molta gent el veu... al principi la gent li veu pinta de nombre primer al 9, però no, el 9 és divisible per 3. Per tant, el 9 no és un nombre primer. 10 no, perquè el 10 clarament és divisible entre 2 i entre 5. Arribaríem al 11. Pensaríem en uns quants més i arribaríem a nombres com, per exemple, el 22. I diríem, no, el 22 no, perquè el 22... és a dir, pensaríem que el 22 és primer perquè quan un raona i vol deduir quins són els nombres primers i els que no ho són, és normal pensar en les taules de multiplicar. I és normal pensar que si un nombre no està en cap taula de multiplicar, té pinta de ser un nombre primer. Com per exemple el 17, el 19. Però el 22 enganya, perquè el 22 no està en cap taula de multiplicar, tret que mos sapiguéssim la taula de multiplicar del 2 més enllà del 10. És a dir, 2 per 10, 20. Però és que 2 per 11, 22. Per tant, el 22 no és un nombre primer. El mateix ens podria passar amb el 26, que el 26 no està en cap taula de multiplicar, tret que continuéssim la del 2, 2 per 11, 22, 2 per 12, 24 i 2 per 13, 26. Per tant, no és un nombre primer. Bé, doncs es tractaria, per raonar quins són els nombres primers, es tractaria de raonar fent revisió mental de les taules de multiplicar quins nombres no tenen més divisors que l'1 i ell mateix. Doncs això és el concepte de nombre primer. Per cert, al principi ens pot semblar que els nombres primers són els nombres més raros, perquè els hi passa això. Doncs resulta que no, que seran tot lo especial que vulguem, però hi ha infinits nombres primers. És a dir, resulta que hi ha tants de nombres primers com nombres no
primers. I a més, els nombres primers marquen l'aritmètica. Algo tan important com és la descomposició en factors primers, que permet trobar el màxim comú divisor, el mínim comú múltiple de nombres, i això ens permet avançar en l'aritmètica i poder fer altres coses, com per exemple sumar, restar fraccions. Moltes gràcies.